Diumenge van celebrar-se les eleccions al Parlament de Catalunya, on va guanyar el PSC tant en vots com en escons i amb més claretat respecte a 3 anys enrere. Junts va aconseguir la segona posició amb 35 diputats i Esquerra Republicana es va quedar amb 20 diputats. Un altre dels fets destacats va ser el creixement de la dreta i extrema dreta. El PP va passar de ser l'última força a la quarta, amb un creixement de 15 diputats. Vox manté els 11 diputats i entra una segona formació d'extrema dreta, Aliança Catalana, amb 2 diputats. Els polítics del Baix Llobregat han fet una valoració d'aquest creixement. Això doncs és un tema que jo crec que ha de mobilitzar també la ciutadania, no? Les dretes s'estan pujant i aquí doncs cal aquesta reflexió, no, democràtica i implicació, doncs, de la ciutadania per aturar aquest ascens de la dreta i de l'extrema dreta. No canviarem els nostres principis per les onades, diguéssim, del que estigui en aquell moment, doncs, més de moda. Nosaltres els nostres principis no els canviarem, seguirem defensant la cohesió comunitària, la cohesió social dels nostres barris, seguirem defensant l'educació i la cultura com a pilars fonamentals i no caurem en discursos d'odi, al contrari, els combatrem. Si creixen aquestes opcions de dreta o d'ultradreta, doncs vol dir que la ciutadania ha vist algú amb ells. I ho hem de dir-ho ho hem de dir-ho clarament. Aleshores, nosaltres hem de treballar. Ja hem fet propostes. Jo no estic d'acord amb tot el populisme que es fa des de l'ultradreta. Però jo també reconec que nosaltres hem de parlar. Al Baix Llobregat la participació va ser del 58,38%, un 5,9% més que en les darreres eleccions. El PP va passar del 4,15% dels vots al 12,69%, erigint-se així com la tercera força de la comarca. Des del partit van assegurar que són l'única garantia constitucionalista a Catalunya. Nosotros somos un partido transversal de centro, donde también evidentemente las personas de centro derecha pues se encuentran cómodas y por lo tanto nosotros estamos satisfechos de ser la primera fuerza constitucionalista en Cataluña, la fuerza que representa a más catalanes que quieren pasar página del procés. Vox, per la seva banda, va mantenir un 9% dels vots i Aliança Catalana va sumar un 1,70% dels votants. Al seu torn, Ciutadans va seguir la tònica catalana i va perdre més del 6% de suport. De març a abril, el cost de la vida s'ha encarit a Catalunya 2 dècimes fins al 0,6% i en un any s'ha enfilat un 3,3%. D'aquesta manera, l'Institut Nacional d'Estadística confirma les xifres avançades ara fa 2 setmanes. El que més encara hi respecta al març és l'habitatge, amb un increment del 3,9%, gairebé 3 punts més, seguit dels aliments i les begudes no alcohòliques, el gas i l'electricitat. Si ens fixem a la cistella de la compra, els aliments frescos es van encarir 2 dècimes més que al març, fins al 4,2%. Moderen l'encariment la carn de vac i la de porc, mentre que la d'ovella puja 3 dècimes. També moderen el preu el peix fresc i congelat i continua disparant-se un mes més el preu de l'oli fins al 51,1%. Puja també el preu de les fruites fresques, però cau el de llegums i hortalisses. Si ens fixem en el preu del vestit, modera l'encariment fins a l'1,2% i el calçat puja un 2%. El conjunt de l'estat, l'IPC, també se va situar en el 3,3% interanual, una dècima més que la dada registrada al mes de març. L'AMB insta la Generalitat més finançament per al Parc Natural de Collserola. Ho va fer Jaume Collboni, president de l'entitat, a través d'una carta dirigida a l'actual govern on critica una situació d'infrafinançament del parc i, a més, la manca de compromisos que ha complert la Generalitat amb l'espai natural. I és que, segons afirma la carta de Collboni, el passat 12 de gener de l'any 2024, la Generalitat va signar al Parc Natural de Collserola una aportació de gairebé 1 milió d'euros amb l'objectiu de millorar aspectes vinculats a l'entorn natural, com la mitigació dels efectes de la sequera i la prevenció d'incendis forestals o la recuperació d'espais degradats. Aquesta aportació, però, segons Collboni, finalment no s'ha realitzat, desencadenant, per tant, en una limitació de recursos que hauria impedit al parc fer front a nous reptes. També ha retret que des del govern només es va destinar un 3% del pressupost total, una quantitat que representaria un total de 200.000 euros. D'aquesta manera, Jaume Collboni, en el mateix text, fa una petició al govern de realitzar una nova reunió amb el conseller d'Acció Climàtica i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, David Mascort, amb l'objectiu, de forma textual, d'abordar plegats la situació i explorar les vies perquè el govern de la Generalitat assumeixi la seva responsabilitat en el finançament de la gestió del consorci. Per la seva banda, el conseller David Mascort
Escort va respondre el mateix dia durant un acte al Parc de Collserola on donaven tret de sortida a l'activació del Pla 2022-2024 de prevenció d'incendis. Sobre el reclam de Collboni, Mascort ha afirmat que a qui hauria de demanar explicacions és el grup de comuns que governa amb ell. El que ha de fer és demanar explicacions als responsables del grup dels comuns que governen amb ells de per què han tombat els pressupostos i impedeixen que no podem invertir aquest milió d'euros aquí. Llavors, és molt fàcil demanar al govern, no, posa-li igualment. Escolta'm, no hi ha pressupost aprovat, a més, la setmana que ve entrem en funcions, per tant, el qui té la responsabilitat de que aquest milió no estigui aquí és el grup de Junts i el grup dels comuns que es van carregar els pressupostos. Finalment, Mascort també ha culpat a Junts de formar part d'aquesta oposició que textualment s'haurien carregat els pressupostos. El Baix Llobregat és la tercera comarca amb més instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic. En total, la comarca consta de 9.379 instal·lacions que la converteixen en el tercer territori amb més d'aquests sistemes renovables de Catalunya. Aquestes dades es desprenen del darrer informe del Fòrum Empresarial sobre conjuntura econòmica de l'Hospitalet i el Baix Llobregat, que afirmen que la instal·lació d'aquest tipus de sistema ha anat creixent amb el pas dels anys. L'any 2020 se'n van instal·lar 515, mentre que el 2023 es van arribar a col·locar 3.623 instal·lacions noves. De cara a millorar aquestes instal·lacions i anar transicionant cap a una energia neta, els ajuntaments reclamen més col·laboració a la Generalitat per potenciar aquesta energia. Donar recursos als ajuntaments perquè puguin subvencionar. L'ajuntament és la primera porta, la més propera als ciutadans, amb la qual si tu li dones recursos des de les administracions superiors a nosaltres que puguem arribar de forma capilaritzada, o sigui, allò amb bisturí, i tu saps quan poden arribar i en què pots ajudar. Nosaltres ara ja estem treballant amb la comunitat energètica. Què farem? Aquelles persones que tenen un bloc de pisos i que el seu sostre no ho permet, poder arribar a compartir aquesta producció solar, aquesta producció d'energia neta. El Baix Llobregat és també la tercera comarca amb potència instal·lada, amb 81,23 megawatts. Corbera, amb 1.068 instal·lacions, es converteix en la vuitena població amb més instal·lacions totals d'origen fotovoltaic, mentre que el Prat, amb 6,77 megawatts, és la 18a localitat de Catalunya per potència. Sant Climent de Llobregat, en el percentatge d'instal·lacions per territori, també lidera els rànquings com un dels pobles on més s'ha ajudat a instal·lar plaques fotovoltaiques. Partint de la idea que la Romana va ser la primera societat globalitzada d'Occident, la nova exposició permanent del museu mostra més de 200 objectes en 11 àmbits temàtics, cada àmbit presentat per un habitant de l'imperi que, des d'una pantalla, ens explica algun aspecte de la vida del territori romà. Així, les històries d'un senador LGTBI, d'un nen i una nena, d'unes esclaves o d'un matrimoni de ciutadans plebeus ens expliquen com veien el món, la ciutat, el poble, la religió o les dones. També ens ajuden a observar, com ha explicat el director del Museu d'Arqueologia, Josep Boia, que en molts aspectes no hem canviat tant. Aquí teniu dos senyors, un senyor i una senyora, ciutadans romans, que avui en dia votarien extrema dreta, perquè tenen por als estrangers, tenen por de com els estrangers corrompeixen els valors de l'imperi. La reflexió sobre la ciutadania i la lluita pels drets de la ciutadania no és nova. Des dels orígens mateixos de la història de Roma, aquesta pulsió s'ha donat. A banda dels objectes, la meitat dels quals no s'havien exposat mai, la tecnologia té un paper important a la mostra. Així, trobarem videomapatges que donen vida a mosaics o sarcòfags i fins i tot ulleres de realitat virtual que permetran fer un recorregut de 360 graus per la ciutat de Tàrraco durant el segle II abans de Crist. La bona acollida de la primera edició de la Biblioteca Humana ha animat els seus organitzadors a repetir l'experiència amb un nou catàleg de títols. Els assistents no necessitaran llegir cap llibre, només hauran d'escoltar els autors i les autores que narraran les seves històries personals. Unes vivències reals sobre el canvi de gènere, el tràfic de persones, el suïcidi, les malalties mentals o el càncer, entre d'altres. La veritat és que hem tingut molta sort perquè crec que, si no tots, la majoria dels llibres humans de l'any passat tenen ganes de repetir.
Per tant, comptem amb ells per aquest any. Una novetat és que molts d'ells, sobre les seves històries, han escrit nous capítols, per tant, sobre una mateixa temàtica, és possible que sentim històries noves i històries diferents. Alhora, incorporem nous llibres al nostre catàleg, per tant, les nostres prestatgeries van creixent. La iniciativa pretén trencar barreres socials, desafiar estereotips, lluitar contra els prejudicis i contribuir a la construcció d'una societat més justa i inclusiva. Uns objectius que en la primera edició es van assolir amb escreix pel fet d'escoltar les històries explicades pels seus propis protagonistes. Crec que tenim una biblioteca enormement variada, enormement rica, de persones que generosament ens expliquen les seves experiències de superació i que segurament ens ajudaran a mirar la vida a través de les seves experiències d'una manera una miqueta diferent. Per participar a la segona edició de la Biblioteca Humana, el proper dissabte 15 de juny a la Biblioteca Tecla Sala, cal fer una inscripció prèvia i gratuïta a la pàgina web. L'últim informe de Projecte Home alerta d'una substància, el cànnabis, responsable de 54% dels casos d'adolescents i joves que piquen a la porta d'aquesta ONG a través dels seus pares. Està tan present o desestructura tant que la família al final no et fa la demanda per pantalles ni per alcohol, t'està fent la demanda per cànnabis. És la coordinadora de prevenció que, juntament la directora de Projecte Home, acompanyen i atenen les famílies. Hi ha molta por, hi ha molta angoixa i molta incertesa, no? I una mica el que intentem és el que us deia abans, és acompanyar-los en gestionar aquestes emocions. Nos enseñaron a caminar al lado de él, que creo que es lo más importante. Y nosotros, como padres, a veces no ayudamos. Lo que hacemos es tapar el problema, esconder el problema, primero, por eso, porque no queremos que a nuestros hijos se les ponga una etiqueta, ni en el cole, ni en el trabajo, ni en ningún sitio, ni en el barrio, ni nada. Y entonces lo que haces es tapar, callar. Y eso lo único que genera es que crezca más el problema. Margarita va portar de la mà el seu fill a Projecte Home quan aquest tenia 25 anys. El jove ha passat 2 anys en tractament. L'Associació Esportiva Prat s'imposa per 3-0 al Vilafranca i certifica la seva plaça en els play-offs d'ascens a la segona federació. El seu rival del primer encreuament serà l'Hospitalet. Tarda de transistor al Sagnier. Els Potablava arribaven amb la paradoxa de dependre d'ells, però a la vegada no. Necessitaven guanyar mínim dels mateixos gols que la Unió Esportiva Tona. Finalment, els usonencs no van poder aconseguir la victòria al Xavier Ramon i el Sagnier va viure una festa amb la golejada inclosa de l'equip. Al final nosaltres hem sigut forts, hem sabut aguantar, hem sabut treballar dia a dia, intentar millorar en cada sessió d'entrenament, i jo crec que al final l'equip juga molt bé a futbol, els jugadors estan compromesos amb el cos tècnic i al revés igual, lògicament, i al final això té que tenir fruits. El Prat va ser el gran dominador del partit. A partir de la possessió de pilota van encaixonant a l'equip de Carles Garrido i cada vegada que Coro conduïa la pilota per banda esquerra era perill imminent. Aquesta va ser la fórmula del gol. 1 contra 1 de Coro i centrada que cau amb neu al cap d'Álvaro, que es retrobava amb el gol després d'un mes sense veure porteria per sumar el seu tercer gol d'aquesta temporada. Pocs minuts després, Javi García col·locava amb una centrada lateral al cor de l'àrea la pilota i això no desaprofitava el regal. Amb un segon segons a delay i amb el Sagnier ja embogit completament, l'àrbitre va anul·lar el gol per fora de joc de l'Armeni, interpretant la intervenció en la jugada d'Álvaro prèviament. Al descans, però, la situació estava tensa perquè el Tona estava fent mèrits per imposar-se al Vilassar. A la represa, la mateixa fórmula de Motoso, però amb la reacció de Vilafranca, que apretava més a dalt i s'encomanava el talent i la frescor de Genís Cargol. Va ser llavors en l'impàs entre els minuts 60 i 70 de partit que arribaven les notícies dels gols de Vilassar. Paral·lelament al Sagnier, Shot Gol intuïa la sortida del porter i amb una picadeta posava el 2-0 al Lluminós, que garantia pràcticament la cinquena plaça. Amb la pressió alta, el Vilafranca va posar el picant que mancava i Bernat va fallar una ocasió claríssima on la precipitació li va jugar una mala passada.
L'heroi de l'escala, Isaac Padilla, una vegada més demostrant el seu olfacte golejador, estava en el moment precís, al lloc precís, per sentenciar amb el 3-0 a passada d'Izan Maldonado al minut 85. Sense gairebé temps per celebrar, aquest diumenge rebran el Centre d'Esports l'Hospitalet en la primera eliminatòria pels play-offs de Sens. El equipo después de escala tiene un chute de adrenalina muy alto y hoy se ha visto reflejado el partido de la escala. Los tres puntos nos lo hemos llevado otra vez y con muchas ganas, como digo, de llevarnos el playoff. Els precedents són positius pels Potablava, que van guanyar la feixa llarga per 0-1 i el Sagnier per 2-0. Però com que les matemàtiques no funcionen gaire bé al futbol, el Prat confia en el projecte i la metodologia que els ha portat fins aquí. Plantamos una nueva metodología aquí en el club, en el Prat. Nos tocó aprenderla desde cero porque también era un equipo nuevo y al final pues el progreso de principio de temporada, de pretemporada hasta ahora ha sido muy bueno. Yo creo que la gente que viene aquí al Prat y la gente que viene a vernos a los campos donde jugamos fuera lo ha podido ver, que el equipo ha progresado en ese aspecto del juego muy muy bien, y al final pues eso ha sido lo que nos ha llevado, ¿no?, a estar en esta situación. Afrontaremos el playoff pues, bueno, con las mismas ganas y la misma ilusión. A la Lliga Elite, el canvi d'alet es va complicar la vida empatant a 0 al seu partit al Molí davant del Vic. El conjunt esplugui va crear infinitud d'ocasions i va arribar a estavellar la pilota al pal fins a 3 cops, però no va acabar entrant. Al final, a vegades el futbol és encert. Tu fas el que has de fer, fas la feina, però no entra. Tant, la veritat, que entre una cosa i una altra no hem tingut pràcticament mai la sort de cara i, bueno, ara ens toca lluitar, apretar fort per l'últim partit, treure això. Amb 35 punts està 2 per sobre de la permanència i depenent d'ells mateixos en la seva visita a Viladecans per salvar la categoria a la darrera jornada. El Sant Boià, per la seva part, ha tornat a caure a la zona vermella i ha de guanyar el seu partit al Figueres i esperar una punxada dels Sants al Nou Sardenya. A la primera catalana, el Prat B i el Gornal van disputar un partit boig que va finalitzar amb un 2-2 que no va deixar content a ningú. El filial de l'Hospitalet perdia la categoria, mentre que el Prat deixava escapar l'oportunitat de certificar la permanència i ho haurà de fer a la darrera jornada. Som un equip que ens hem refet ja diverses vegades durant la competició. La llàstima és que ens refem i que després ens costa mantenir aquesta diferència de gol, inclús incrementar-la, no? I és un tema, segurament hem de ser encara millors. Hem tingut ocasions, és cert que ells n'han tingut alguna, jo crec que nosaltres alguna més, però bé, seguirem, anirem a Morella a guanyar i aconseguir l'objectiu. Amb un punt per sobre del descens, s'haurà de guanyar el camp del Morell, darrer classificat, per certificar la permanència. També a primera catalana, el Sant Feliuenc ho va fer amb un empat a 2 davant del Catllar i l'Atlètic Sant Just va certificar la segona posició a la taula per poder accedir als play-offs descens. Mm-hmm.